forte, senti mora, tempo corte, quando devora. A veure, Allora... dime. Sí. No, res, que acaba d'arribar així, vaig a reunir-me en el grup de Nativa, que anem a fer un mini assaig d'ací un ratet. Vale. I, vamos, que estem ahí clavats tots. Vale, també. però vols que te deixi un momentet per ficar-te en algun puesto o algo? O... Jo és pujar al lloc on anem a assajar, però, bueno, puc fer la cina sense cap problema. Vale. Jo intento... els auriculars i tot. Vale, intenta no llevar-te molt de rato, vale? No, tranquil. Per això estem. Ho havíem quedat avui i ja el lío. Vale, tio. Perfecte. Pues, no sé, mira, la meva primera... El primer que volia saber, no, és... Jo suposo que tu sempre vas escoltar música, no? Igual que jo, no? Jo, per exemple, a mi m'encanta la música, però mai he pensat en dedicar-me o fer música jo, no? Aleshores, quin és el moment en què dius vaig a intentar fer jo la meva música? Pues ja ve de lluny perquè abans així a Gandia nosaltres pues, vam formar un grup així de hip-hop allà el 2003 que bueno, érem diversos xics. Estava el company de so, Pancho, era com un compendi així de en el que començar a fer música hasta que ja van a fer concerts i tal. Però meua era de produir cançons meues, en el sentit de dir m'agrada molt fer instrumentals. Per fer instrumentals i poder assajar en la nostra música pròpia. I d'ahí hi ha la inquietud de continuar fent coses ja pròpies i fins que ja veurem gravant cançons, concertets, prou de concerts així de hip-hop, mesclant-en en altres bandes, però sempre vinculat un poquet a lo que jo feia individualment. Ara, després de molt de temps, això, ja tens una papelera ahí, diguem, no? Una papelera prou plena que n'hi havia que buidar i sense tirar-ho, descartar per a sempre, no? I és això, coses que vaig veient i que s'han descartat d'altres projectes, més com Nativa també, com La Raïz, coses que s'han anat descartant que individualment, mira, m'ho deixa ahí, igual serveix per a algo. I d'ahí anar empacant i la inquietud va anar creixent per a formar cançons noves que no tingueren quasi res que veure en altres projectes més grossos, no? Entonces entenc que... Perquè volia preguntar-te si La Raïz havia sigut el teu primer grup, però entenc que no. Ara ja m'has contestat. Havies tingut ja algun projectet abans de La Raïz? Sí. Era molt més hip-hop, no? I La Raïz va ser del lloc on ens juntàvem a conviure, locals d'assaig i tal. Hem anat juntant-nos més i fent algo diferent, que és el que ha acabat sent la música o la sonoritat de La Raïz, no? Que ja fa el 2006, si no m'enganya, va començar també tota la roda amb La Raïz. I jo recordo el primer que us vaig veure en La Raïz, allà el 2010, en una plaça de Gandia, no recordo quina. I recordo la primera vegada que vaig veure, tants artistes de diferents estils, tanta gent a l'escenari, era una cosa com novo, saps? No ho havia vist mai. Entonces, com va ser, com vau arribar a unir-se en gent que en teoria tenia estils tan diferents? Bueno, vam arribar a reunir-nos per això, pel convivi del dia a dia, tant per a eixir en els col·legues, acabàvem juntant-nos més al mateix lloc i d'ahir xerrant, el guitarreo de parque que es diu, no? A través del guitarreo de parque, ostres, podries vindre al local i fem això, i l'altre, jo vaig ahir. I ha sigut com un intercanvi de feedbacks al moment, que al final han anat quajant, no?
esa sonoridad de la raíz, que es la mezcla pues, de estilos, siga latín, siga rock, siga hip hop, reggae, ska, que cada un ha anat trobant el seu lloc dins de la banda en si. I pues, treballant, clar, després treballant, i a part la gent que ja tenia més temps a la raïz, pues, ja també ja tenia encaminat un poquet la manera de desenvolupar tot el que és el projecte, no? Nosaltres, pues, els cantants que érem un poquet més ja al després de fer la música, per exemple, ha sigut com un acople que ha resultat prou satisfactori perquè hem trobat algo que no ens esperàvem ni nosaltres. I al concert de la plaça, si es diu la plaça dels Coloms, sí, a Gandia, correcte. Ja fa algun anyet, eh? Jo crec que va ser allà el 2010, 2009, no sé, per ahí seria, però ja fa un munt d'anys. Un mogolló d'anys, sí. I ahir pues, també va ser un punt perquè no sempre se'ns havia donat l'oportunitat de tocar a Gandia, al nostre entorn, per a nosaltres. Hem tingut que buscar-nos la vida un poquet. Des del 2006 que portàveu com a grup, no havíeu tocat en Gandia? No, sí. Jo, 2006, dic la meva integració, a lo que és 2006-2007, la meva integració, però la banda ja havia tocat, tenia un altre format, hasta arribat a tindre, al principi tenia un altre nom, que es diuen Cuatro Gatos, però això fa molts més anys, i quan ja es va formar la raïz encara van estar tocant com la raïz uns quants anys, fins començar a formar lo que era la raïz actual en aquell moment. Va ser així. I creu que vau ser pioners, no?, en el que t'acaba de comentar, de la visió de grup, de molts components, molts cantants, no? Jo el que me va cridar l'atenció era sobretot veure tants cantants diferents, no? Creu que vau ser pioners, no? Jo crec que vau ser pioners i que després molts grups han seguit l'estela del que va ser la raïz. Sí, trobo que ja després de molts anys nosaltres mai hem tingut la de que estem siguent nous en alguna cosa, perquè ja es feia rap metal, ja es feia molt de hip-hop així, a Espanya també, ja es feia molt d'esca, ja n'hi havia molts grups d'esca, els referents nostres, com els grans d'esca, de rock, de punk, no? I mai ha sigut en la idea de ser pioners en res, simplement fer alguna cosa i resulta que són molts i cada un té la seva funció, doncs hem pogut clavar vents ahir en rock, que ja n'hi havia grups que ho feien. Per exemple, Escape sempre ha tingut ahir un bon pes a l'hora també de fer que aquesta música entrara a la gent, els mateixos Boicot, tots que han pogut fer un compendi d'instrumentistes que en teoria cada un és d'una mare, no? I vam poder fer això. Resulta que hem tingut molt d'acceptació i d'ahir endavant hem anat cultivant i fent el que és el projecte més fort. I canvi, sense buscar-ho, no? Sense buscar-ho de principis s'ha aconseguit. Exacte. Sí, exacte. Sí, la veritat que sí. Ara, a dia d'avui, diguem que parlant per mi individualment, no hem sigut ja del tot conscients del que estava passant, en veritat. Potser ara en vista és quan has vist el que s'ha aconseguit en la distància? Sí, perquè ara a dia d'avui és tirar de records, no? Coses que tenim guardades, que no han vist la llum mai, de repente que salta ahí un post de no sé quant i veure que, ostres, esto pasó tal, coses així que todavía ens marquen perquè va aparèixer algo fugaz, no? A la vegada. Molts anys, però a la vegada fugaz, perquè és tot l'any darrere de les trinxeres currant i a vegades perds la noció del que estàs generant per a tu o per al públic o en general al món de la música. Jo tinc sempre, sol preguntar-se perquè me resulta prou curiós i és
vosaltres comenceu com un grup d'amics, feu com una cosa... I clar, arriba un moment que decidiu deixar-ho tot i apostar 100% per el grup. Com és aquest moment? Què suposa això? Assusta? Sí. Molt, no? Sí que assusta perquè mai... El projecte, quan ja va, diguem, assentar-se i poder fer això, nosaltres sempre diguem que ens va trobar prou majors ja. ¿No? Cada un ya pues currant a muerte toda la vida en altres curros i de repente tindré que parar, que era un risc, perquè cada un és d'una mare, cada un tenia la seva vida, entre cometes, y de repente cada uno diga, oye, que ya no vengo más porque mi trabajo ahora es este. O sea, la por esa de algo que te agrada tant, t'agrada tant y està donant-te tant ara, fer-te apartar de lo que venia donant-te de menjar, diguem, era com una incertesa, no? De fet, han hagut ahí atacs d'ansietat, de dir, està passant de veritat? Sí, no? Sí, considerem que és lo normal quan ve pues, una banda com nosaltres que ve d'ahí del carrer, diguem. Perquè va ser prou, no xungo, però molt ens va crear molta il·lusió de veure que per fi se nos està escoltant, ens volen als puestos i tal, però individualment cada un també veia que, ostres, esto va más allá y ahora tengo que apartar unas cosas y ¿será que esto va a ser lo que, ¿sabes? Lo definitivo? Però bé, ha sigut una experiència i a dia d'avui trobo que està sent una experiència perquè va lligat tot, no? Va lligat. La il·lusió de continuar fent música també ve d'ahir, de veure que les coses, que res és impossible, no? Al món este. Correcte. Això molts grups que comencen, perquè quan la nostra pàgina està més encara a grups que comencen, doncs escoltar això suposa que servirà espera que servisca de motivació i que no deixen d'intentar-ho i de currar si realment és el que Clar. Sí, en veritat sempre hem tingut la proximitat en la gent. Per exemple, tota la gent que ens escolta ens ha vist créixer perquè n'hi ha hagut un moment que hem coincidit un rogle després d'un concert. Sempre hem tingut la de no separar del tot el que és l'artista i la persona. Correcte. Seguim sent persones i acabar el concert o el que siga, volíem estar allà la gent, cultivant l'amistat o conèixer el lloc on estem. I això també ha alimentat el que la gent volguera o fer-ho més fàcil, no? A l'hora de fer música y arribar a un puesto y decir, ostras, estoy lejos de casa y me siento como si estuviera en casa. Un poquete, sí. Sí. Sí que tenía que luchar y no es esperar a que toque la campana, ¿no? Pero cuando fas algo i té que tindre una resposta, no? I aquesta resposta per a nosaltres ha sigut la gràcia de poder formar una banda prou sòlida i tirar endavant i poder estar en molts llocs i coincidir en grups de tota la vida. Van ser 2006-2010, alguna cosa així, no? Que la Raïd vau aconseguir moltes coses. Jo recordo una que és... Acaba. ¿Ya? No, es que... Ai, un segon. No, tranquil, acaba. Ja està. Jo és que trobo que se m'ha eixit del cotxe i s'ha caigut la cartera. Ah, ostres, para un moment. Tinc molt... Però no passa res. No, ja està. Segur? Sí, ja està. Ha baixat el meu company ara... Ah, vale. O si te quedes sense cartera per culpa meua. Bueno, poca n'hi ha. Estava comentant que van ser uns anys que vau aconseguir moltes coses i jo recordo una anècdota que és... Jo he anat tota la vida al Vinyarroc, tota la vida, igual 2001, des del 2001. Jo no havia vist tan ple l'escenari principal del Vinyarroc com uns dels concerts que vau fer vosaltres. Llavors, són coses que heu aconseguit. De tot el que heu aconseguit aquests anys, tens algun moment especial? Són molts? No podries dir algun en concret?
Sí, n'hi ha molts, però nosaltres, per exemple, sempre hem tingut la il·lusió d'arribar a quant més puestos millor, no? I poder eixir del nostre entorn, la nostra zona de confort, diguem, que és Espanya, era Espanya ja, que havíem començat a tindre o repetir llocs en tot l'estat, pues haver creuat, pues, eixir a altres països, com anar a Latinoamèrica, que això va ser prou fort i prou gran per a nosaltres com a músics i com a persones per a cara al futur, que és ara. I diguem que el Vinya també el que és el Vinya va marcar un antes i un després. Ara, el que és no sinó el que la gent de veritat senta el que fem, no? Sentir-se identificat en el que fem, perquè van passar coses allí molt especials que ni nosaltres esperàvem. Any rere any, un any a les 5 de la vesprada, l'any següent a les 4 del matí, i pareixia que no passava res, i estava tot allò superple. I anar a llocs que és el que més ens agrada, no? Viatjar i amb la música, com anar-te'n a Holanda o a Alemanya, de repente, i veure gent que no sap ni l'idioma, pegant-se la festa i després interessar-se per la banda, voler agarrar el disc, tot, saber més de la banda i escoltar la nostra música ja de per sempre, que a dia d'avui encara tenim contacte amb moltíssima gent de fora, que és gent que hem conegut, igual hem estat 20 minuts junts. Sí. I a dia d'avui encara mantenim el contacte. Això és el més. Al final ens pensem que són coses més materials, com haver omplit, i al final són coses més humanes, no? En lo que te quedes. Sí, perquè en el nostre cas ha sigut també això, perquè sempre hem tingut això, el que he dit, la proximitat en la gent, fer veure que n'hi ha curro, hay que currar per darrere, però el fet de que tu estigues ahí és com que la batalla no és, diguem, la batalla entre cometes no és público i artista, és artista i público juntos contra tot lo que hay. Correcte. És un poc així, i la gent ho valora perquè suposa que veuràs el tema de que quan algú ja té un hype, no?, que es diu en anglès, agarra un tipus de personalitat o és absorbit per aquest món, no? Ja comença a tindre, si ve un fan o el que siga, té un poquet així, que el mateix fan diu, ui, lo de què bordes este tio, no? Sí. Això mai ha pogut en nosaltres, perquè mai ens ha agradat sentir-nos del tot en aquesta cara, no? De que soy tal. ¿Sabes? Això és molt important. I en aquesta humilitat, pues... És molt important. Jo t'ho dic com a fan o com a espectador, que vaig estar a costes a parlar amb una persona que està tocant i te siga un poc simpàtic. Jo entenc que també sou persones i moltes voltes te pilla un mal moment, que això també li pot passar a qualsevol, i a vegades la gent també pot ser molt... No? Un poc més... Sí. Aleshores, sí. Però mai sempre hem tingut o hem intentat que dura això bé, per a que al dia d'avui el fet de que hàgim parat o hàgim començat a fer altres coses no fora, no tinguera tanta influència com a persona, ¿sabes? De dir, ¿y ahora qué hago si antes era tal y tal? Continuem fent lo mateix i la gent entén perfectament perquè ens coneix ja de fa temps i sempre està ahí, no? Sempre està ahí apoyant. Faces el que faces, no? I és el millor, això. I després de la raïz, no? Arriba la teva integració en Boicot, que tu ja venies d'un grup que havies nascut, havies crescut en ell, i comença a entrar a un grup ja fet, que ja porta tants anys, i de sobte entrar ahí. Com és això? És fàcil? Home, és gent molt curtida. La gent de Boicot, per exemple, és gent molt curtida, ha estat molts anys fent coses. Jo era el menut, ara.
ja tenien un rookie ahí, diguem, no? El rookie estava ahí i m'han acceptat d'una manera increïble. Hem hagut pues, un any inexplicable, perquè ells tenen la seva marxa també, però em van fer veure que dona igual d'on vingues, dona igual... si jo compto amb tu és perquè sé que així anem a fer alguna cosa gran. I la integració ahir va ser prou fàcil, encara que els viatges de Gandia a Madrid eren prou d'anar i tornar el mateix dia, però era la il·lusió de continuar també fent coses, shows i provar coses noves, no? Provar coses noves. Encara que això tenia també un temps, perquè vam decidir pues, fer soles aquesta gira. Bueno, en aquest cas jo vaig decidir fer aquesta gira perquè ja volíem muntar, nosaltres teníem altre projecte, que ja era el nostre, que és Ara Nativa, i d'ahir pues, vam començar a treballar per aquest any, i això que se me va proposar quedar-me hasta en Madrid. Se me va posar a quedar a Madrid perquè la banda tirava a Xina, tal, i, clar, vaig delegar jo més per continuar amb els de sempre, no? Amb Nativa, que és, per a mi, m'encanta Nativa, personalment m'encanta. És un projecte superxulo, de veres. I com va començar això de Nativa? Va començar abans de... És a dir, com va acabar la raïz o ja se gestava algo abans d'acabar? Com va... Hasta l'últim any o hasta els últims mesos de quan ja anàvem a fer el Paró, no vam començar a calfar el cap a l'hora de dir que això és possible i anem a fer-ho. Entre 5 que érem de la banda, ja en els últims mesos de preparació per a l'últim concert de despedida de la raïz, ahir ja parlàvem de quan s'acabe, ens juntem a veure què és i tal. I va ser tot, no va ser començar abans a fer-ho tinguent la gira en la raïz, que quasi que no dona temps a pensar les coses en prou de sosiego, no? I va ser ja terminar una cosa, començar l'altra. Perquè estàvem tots concentrats, volcats al projecte de la raïz, i d'ahir vam començar allà a treballar i quedar, com estem quedant ara, a la rutina de tot l'any. I com és començar... de tot l'any i fi. Perdó, acaba. No, que com és començar... Quan tu fas un projecte, arribes a lo més alt o arribes molt... I després, com és començar de zero, no sé si dir-ho de zero, o per lo menos de quasi començar de zero. Com és això? Tornar a començar de zero. Arrencar tot nou. Encara que, clar, ja éreu... Perquè sou 5 components, crec, dels que estàveu ja, això també ajudarà. Com és això? Claro, ajuda. Va ser prou difícil perquè teníem que canviar també el rol de tot. Perquè volíem fer algo diferent, algo que de veritat també ens plenara, sense fer algo com un estereotip d'ara, no? Diguem. Volíem fer algo nou, propi també, i assentar-lo, a veure com podríem projectar tot això i que nosaltres mateixos estiguérem contents de fer-ho. El primer que va fer va ser quedar i començar a componer, que al principi, per a veure si n'hi havia producte o no. A partir d'ahí, pues ja va ser tot, oye, hay que hacer esto, hay que hacer esto, hay que hacer esto, fins a arribar al punt pues, ja d'entrar a l'estudi, gravar videoclip, fer gravacions de cançons, ja en prou de professionalitat, hi ha un estudi, i d'ahir ha anat avançant, ha anat la cosa també a fer-se fort, fent-se fort, hasta que de veres ja vam dir que quasi n'hi ha banda, no? Són poquets, però fem soroll, diguem. Com us va acollir la gent? Com va acollir en el projecte? Prou bé, perquè trobo que va ser un poquet encara, diguem, que estava encara en el hype d'Aquera, en la banda gran, i pues, trau disc que els altres membres també van fer els seus projectes, i era com
com que encara conservàvem aquesta gent que ens coneix, que ens seguís, va apostar per nosaltres pràcticament, perquè era algo nou. Vam tocar a València, a la Sala República, fent les presentacions, es va omplir, tant de familiars com amics, com gent que no ens coneixia també, I ahí va ser el punt de dir que, hòstia, esto va, o sea, esto va en el sentit de dir que, clar, perquè avui en dia els concerts es mouen molt. Si vas a un bolo i no hi ha ningú, és com que la banda mateixa veu o pot desil·lusionar-se o té que canviar de rol per veure com enganxa la gent. Nosaltres quasi que no hem abogat per enganxar a la gent. És fer el que a nosaltres ens agrada i a partir d'ahí treballar. O continuar pues, apropant a la gent més que res, musicalment. I com vos va... Perquè vos va pillar el Covid començant, com vos va afectar? Sí. Vau fer concerts, vau adaptar les cançons, vau fer versió acústica, això va ser tot pel Covid, que arrel d'això vau treure un disc. Sí que vau fer concerts de la nova normalitat esta que se dia, no? Sí que heu intentat un poc sortejar un poc el problema. Pues el Covid va ser el batacazo mayor, vamos, perquè teníem ja la gira del 2019, 2020, ja teníem la gira, vamos, tota plantejada en mogolló de concerts, festivals, en sales també, ja tancats. Arribaven, pues, trobo que passaven del 50, o inclús un poc més, passaven ja teníem com l'any tancat, no? La ruleta. I el frenazo, acabant de començar, va ser com un pas prou gran darrere perquè es tornara a reinventar-se per a no morir, diguem. Després, a principi d'any, a Adri se li va ocórrer, Adri, que és l'altre membre de la banda, se li va ocórrer, pues, oye, fem les cançons acústiques i de fer les cançons, el disc acústic o videoclip, tal, per anar entretenint a la gent en el sentit de dir que estamos ahí haciendo cosas y estamos juntos. Vam traure la versió de Rua na Selva en tota la gent d'on fora, en minivídeos i tal, pues, la col·labo en la cançó de Mundo Enfermo, Macaco, simplement també per, al tindre temps, provar coses hasta que pase todo, ¿sabes? Y de ahí, pues, claro, de ahí va a ser una gira que ens vam plantejar de fer-la tota pràcticament feta per nosaltres, perquè a dia d'avui està costant que la gent aposte per coses noves. S'està tirant molt pel caballo ganador, però és això, el que parlava al principi, que la il·lusió de fer coses sense tindre tant en compte quina és l'arribada o tal, és el que ens ha fet mantindre aquesta il·lusió de que fora possible fer una gira en acústic i seguir tocant i arribar a més gent. I ara, bueno, ja acaba ja, que te'n vull llevar-te molt de temps. Volia parlar un poc, no sé si el primer projecte que m'has parlat, que tenies, el que vas tindre en Pancho, no sé si és el de Maloa Brothers. Què me contes d'aquest projecte? Perquè jo te veig allí, no, Maloa, però és un projecte com personal, no? Paral·lel a tot el que sols fer. Què me pots contar d'aquest projecte? És aquesta part meva, no?, que cada un ve d'una mare, però, clar, ens hem juntat per fer nativa, que sempre n'hi ha algo de personalitat de cadascú, però no deixa de ser un projecte col·lectiu. I Maloa és algo que sempre ho he fet. Tant fer instrumentals, rapejar, concerts de rap, a part de tindre, siga el grup que fora. Entonces, com està ahí i no parem de currar des de casa pràcticament, pues Maloa se mantiene. ¿Has plantejat en ningún moment dedicar-li el 100% a aquest projecte? Vaig dedicar-me al bueno, sí, però al fin i al cabo també ja tens el compromís també compromís entre cometes, no? Entre compromís d'estar en una banda, tindre una banda i
I no per la projecció que pugui arribar a tindre, simplement que també es trobes a gust i el sents prou ple per a no encara pues, dedicar el 100% a l'altre, que no, mai se sap. Això mai se sap. Mai se sap. I ja... Ara mateix... Bueno, dime, perdona. Sí. És que No, com va un poquet en retard, com va un poquet en retard vale. del so, te contesta abans de que... Disculpa. No passa res, no passa res. Pues ara acaba de treure 12 cançons pròpies. Simplement treure cançons, que tenia ahir el que dic jo a la papelera. N'hi ha instrumentals que els meus amics porten tota la vida escoltant i ja estan farts d'escoltar-les. Però n'hi havia que fer-ho perquè és algo que anava a quedar-se ahí en el limbo sense tindre per què, tinguent la possibilitat d'ensenyar i escoltar música. Vale, ja per acabar, quin consell donaries a la gent que estàs començant i que està intentant obrir-se pas en tot el món este de la música? Consejo de Julio. Bueno, el consell és suposa que no és un estereotip ni res, és la persistència, la constància i molt de treball i, sobretot, no tindre por a experimentar. No tindre por a experimentar perquè mai és un món que mai se sap on tu et pots trobar de veres la teua essència, no? On pots de veres trobar-te a gust, trobar-te en una zona de confort en la que vulguis mantindre tota la vida. Entonces, si són grups grans, pues, la convivència és molt important, per exemple, i experimentar. Bàsicament experimentar, i la música està per això, per fusionar, per no deixar de creure que és possible fer coses que encara no s'han sentit per ahí, no? No està tot inventat. No, està tot inventat, però cada persona és d'una mare i pot tindre ese dia la tecla o la llum de fer algo o idear algo que encara no està així vist o algo. Molt bé. Pues res, ja no te lleve més temps. Espero veure-vos pronto, perquè no he tingut encara l'ocasió de veure-vos a Nativa i a veure si ara en algun d'estos propers que feu puc anar a veure-vos. Sí, serà un honor. Serà un honor, Jaume. Serà un